Sí. Escolta, mestre, pots dir a on estem i què ha significat l'acte que hem fet per a denunciar el genocidi palestí, que és una vergonya, i Europa que còmplice és d'això, no? En primer lloc, estem en el poble de Pego, que segons diuen tots del cor de la Marina. Jo soc membre de la memòria històrica de República. Bueno, i estic totalment en contra del que està fent Israel, i no només Israel, Estats Units, que és el que va darrere de tots. No diré les paraules que vull dir per respecte a les persones que em puguen sentir o veurem, però això no és una guerra civil, això és un genocidi, sense més. Però, mestre, també Europa és còmplice, no són els Estats Units. No, la Unió Europea és còmplice, i Espanya és còmplice, són tots còmplices. Perquè molt de la gent espanyola, estic parlant d'Espanya perquè és el meu país, està morint-se de fam, que hi ha gent que no pot ni pagar l'hipoteca i estem donant gens en armaments a Israel. Bueno, això no és de sentit comú. Primer és defensar el teu país, després defensar els altres. Que a Israel no hi ha que defensar-lo, però bueno, però primer defensar el teu país, que hi ha gent que no pot ni pagar la hipoteca. I no, totalment desacord en els Estats Units, en Israel i en la Unió Europea també. Però no són més concentracions, manifestacions, vaga de fam, el que es cregui convenient. Molt bé, mestre, doncs moltes gràcies, i això tindria que, bueno, es farà en tots els pobles de la Marina, i vols fer una crida que vinguin tota la gent? Per supost, jo animo a la gent que vaja, que m'han dit que, si ningú s'ha sentit dir, la pròxima de Jesús Pobre, la data no va ser exacta. Intentaré que la meva associació de memòria històrica puguem anar, però clar, no sé, jo intentaré anar. Inclús vaig apuntar-me el que ha dit el company perquè estigui informat, però hasta ahí puc plegar, no puc dir res més. Molt bé, mestre, moltíssimes gràcies. A vostè. Merci. Edu, què trobes de l'acte que hem fet així, breument? Com lo trobes? Cada volta a la Marina Alta podríem fer també més accions com boicots a les empreses estes davant d'elles? Estaria bé perquè és una vergonya la reacció dels governs mundials, com estan permitint no només la matança, sinó el que diu Trump, no? O sigui que vol fer un resort fora els palestins. Això és una vergonya brutal, no? Van contra els drets humans, contra la declaració de drets humans, no? I tots estem callats, totes les nacions. Una vergonya a veure, jo trobo que fa falta més resposta. Molt bé, vols convidar a la pròxima convocatòria de Jesús Pobre, que vinga quan més gent millor? Pues sí, a Jesús Pobre hi ha un mercadet, està Xàbia, el propat de Xàbia, el propat de Gata, està molt més comunicat que ara. Si així ha estat bé, doncs suposa que ja estarà molt més bé. Us convido a tots que esteu a favor de la declaració dels drets humans, que acudiu a la concentració perquè es complisquen a Gaza. Molt bé, moltes gràcies, Edu. Hasta luego. Vale, ¿qué quieres decir después del acto que hemos hecho hoy? ¿Estás emocionada? ¿Qué quieres decir? Yo quiero decir que no hayan tantas muertes de niños pequeños como de madres o de padres y que derrumben las casas, sino que lo contrario, Palestina lo está haciendo muy bien. O sea, tienen que ser libres. Y el acto que hemos hecho hoy ha sido para ellos, para los de Palestina, y no quiero que Israel mate más palestinos en todo este momento. Sí, yo animo a toda la gente de Pego, de Ondara o de Denia a que vengan a los actos de concentración, así como el de hoy. Muy bien, muchas gracias por tu valentía. De nada.